Soc Joan Vilà, soc el cap de colla dels geganters de Sant Vicenç de Montalt. Som l'entitat que en certa manera l'any passat vam ser els impulsors per recuperar aquesta festa amb la seva pura essència, i la veritat és que estem molt contents perquè és el segon any. És una festa diferent, és una festa que hem de picar pedra, que hem d'aconseguir arribar al moll de l'os de la vila. Jo crec que ho hem aconseguit bastant aquest any, hi ha 7 entitats que participen, i per tant això és evident que mica en mica anem fent la xarxa, no? S'ha d'agrair molt a la Conselleria de Cultura, a Tallers per la Festa i a Fúsic, doncs que ens hagin ajudat. La veritat és que ens han ajudat moltíssim perquè ens han ensenyat una mica com és coordinar el que és diferents col·lectius i diferents entitats. Evidentment, demanar l'agraïment i l'ajut posterior per anys vinents a l'Ajuntament, demanar a la Generalitat que no talli les subvencions a les entitats culturals que ens fan falta, perquè diuen que tot se sap, i evidentment moltes gràcies a tots i gràcies sobretot a les entitats que han volgut participar, no? Amblet, el Casal de la Gent Gran, no em deixi ningú, Biblioteca, els Puntaires, l'Orfeó Parroquial, els Xurribikers, no em vull deixar els amics del Museu del Pessebre, i evidentment, torno a repetir, agraïment a la Conselleria de Cultura, agraïment a la Regidoria de Cultura, Tallers per la Festa, Fúsic, que s'han posat molt bé i no em cansaré de repetir-ho, que ells són part de que l'èxit d'aquesta festa pugui seguir gaudint.